Bones. Feia temps que tenia ganes de fer aquest vídeo perquè intentaré en ell reflectir tot el procés de creació d'un document en Google Docs des de la fulla en blanc fins que tenim un esquelet, podríem dir, del document preparat i llest per poder treballar amb ell. Llavors, ho englobaré el que seria dins del projecte Malabares que estem treballant i si us fixeu, en el projecte Malabares, quan obrim aquí la tasca, tenim les instruccions del projecte i en aquestes instruccions del projecte ens demanen fer una memòria tècnica. Molt bé, doncs com és aquesta memòria tècnica o com hauria de ser aquesta memòria tècnica? Doncs en aquesta altra, que en aquest cas no és una tasca, sinó que és un material, és un recurs, la memòria tècnica d'un projecte tecnològic, en aquesta altra entrada hi ha un document que és la guia on us explica exactament com ha de ser aquesta portada i sobretot quins capítols ha de tenir. Doncs veieu que ha de tenir portada, índex, descripció general del projecte, bueno, moltes coses, no? Doncs llavors, com fem això? Molt bé, venim al nostre Drive i hauríem de tenir, a part de la carpeta de Classroom, hauríem de tenir tot un seguit de carpetes de totes les matèries, tecnologia, matemàtiques, bé, confio en que així és, i teniu una carpeta de tecnologia. Si no la teniu, és moment de crear-la. Llavors, dintre de la carpeta de tecnologia, en principi no hauríeu de tenir res, si és que no heu començat ja amb aquesta feina, i si no teniu res, doncs per crear el vostre primer document en Google Docs es pot venir per aquí, document de Google, o aquí amb el botó dret, si teniu un ratolí, o si no amb el touchpad. Bé, en definitiva, com vulgueu. Doncs nou, document de Google. Comencem a crear un document de Google nou, en blanc, i aquí és on entra el que diem la por escènica al full en blanc, no? Dir, bueno, i ara per on començo? El primer que hem de començar és pel títol, aquí a dalt, document sense títol. Doncs posar-li un títol. En aquest cas, memòria tècnica del projecte Malabares. Ha de ser aquest nom? Home, no ha de ser aquest nom, però un nom d'aquest estil us indica, us informa després sempre de què va aquest document. Si poseu un títol de l'estil el meu nom, això després, més endavant, el curs no sabeu què hi ha dintre, no? Doncs és bona pràctica posar-li un títol coherent. Molt bé, doncs ara sí que estem davant el full en blanc. Vale, doncs, consideracions. Quan volem fer un document que sigui bo, que sigui maco, doncs està molt bé que la primera pàgina sigui la portada, la segona pàgina sigui l'índex, i a partir de la tercera pàgina van tota la resta de capítols sense que hi hagi cap separació entre pàgines. És a dir, la primera portada exclusivament la portada, la segona pàgina exclusivament l'índex i a partir de la tercera tota la resta. Llavors, per començar ràpid, vull reservar. El que vull fer és reservar l'espai per la portada. Doncs simplement escric aquí va la portada, faig uns quants enters abans i després, és una mania, m'agrada bastant. I ara faig la primera dels detalls. No faig enter fins que arribo a la segona pàgina. No. El que faig és el següent. Aquí, en insereix, salt de pàgina. Si està en anglès, usarà break. Molt bé, doncs salt de pàgina. I automàticament ha anat a la segona pàgina. Doncs aquí faig el mateix, però per reservar l'espai per l'índex, que el farem molt ràpidament. Però l'índex no el fem manual, no, el fem automàtic. Aprendrem a fer això. Doncs aquí, com deia, reservo l'espai... Ui! L'índex. Cada vegada l'escric pitjor. Vinga, cada vegada aquí va l'índex. Molt bé. Faig el mateix. Insereix un salt de pàgina. Molt bé, ara sí, estem en la tercera pàgina. Jo sé que estem en la tercera pàgina perquè acabo de començar, però no hi ha res que m'ho indiqui. Doncs no està malament inserir números de pàgina, que és molt fàcil. Llavors, insereix números de pàgina. Quina de totes aquestes opcions? Podem agafar la primera, el número quedaria a dalt i a la dreta. Podem agafar aquesta d'aquí a baix, el número quedaria a baix i a la dreta. Normalment és bona pràctica fer aquest, a baix i a la dreta, però bueno, hi ha moltes maneres de fer-ho. I aquest d'aquí seria el mateix que aquest d'aquí, però deixant la portada sense número de pàgina. Jo vaig a triar aquest. Molt bé. I ja el que veiem és que ens ha sortit aquí un número 1
i ens indica que estem en el peu de pàgina. Qualsevol document se divideix en tres parts. La capçalera de la pàgina, que està a dalt de tot, el cos, que és on t'escrius, que està en el mig, i el peu de la pàgina, que està en la part de baix. Com un ser humà, vaja, cos, cap, cos, peu. Llavors, el que fa diferent o pel que serveix la capçalera i el peu de la pàgina és per repetir una mateixa cosa durant totes les pàgines, de forma automàtica, sense haver-lo de canviar. Per exemple, el teu nom. Poses el teu nom allà com l'autor del document i es repeteix sempre, i així no ho has d'escriure cada vegada. Doncs el número de pàgina és una mica el mateix. Canvia el número, perquè canvia la pàgina, però el concepte, el número de pàgina és el mateix. Molt bé, doncs si fem un clic en aquí, que és el cos, ja hem sortit, veiem aquí va l'índex, que seria la primera pàgina perquè hem dit que la portada no en té, perquè hem triat aquesta. Podríem triar l'altra, no passa absolutament res. Si hi ha número de pàgina a la portada, no passa absolutament res. Molt bé, i ara sí, ara volem escriure els capítols. Bé, aquí és on hem de venir a la memòria tècnica del projecte. I aquí veiem els capítols. Veiem portada, índex... Bé, jo per anar una miqueta més ràpid, els copiaré. Portada... Bueno, me desdic. Les escric. Portada. Deixo uns espais aquí. Índex. Deixo uns espais aquí. I vaig a escriure alguns més. Descripció general del projecte. Vale. Descripció general del projecte. Llistat de materials. Llistat d'eines. I així continuaríem fins tots els noms dels capítols, que són aquests d'aquí. Després ja els emplenarem per dintre amb coses, Però anem a veure com es crea l'esquelet del document, que és lo veritablement important d'aquest videotutorial. Vale. Doncs aquests textos que jo he escrit aquí són textos que en diguem normals. No hi ha cap diferència entre un capítol o un text normal ara mateix. Per això a mi no m'interessa. Jo el que vull és que l'ordinador, el programa, detecti automàticament que allò que acabo d'escriure és quelcom important, és alguna cosa molt important en el document, el capítol o subcapítol o el que sigui. Llavors el que faig és posar el cursor aquí a la paraula portada, en qualsevol lloc, aquí, i després aquí a dalt, que posa text normal, això ho he de canviar i he de posar títol 1. Per què títol 1? Perquè és el capítol més important. El títol és el títol del document, encara no ho hem fet, però el títol 1 és el capítol, és el nom del capítol, títol 1. Mireu, si faig això, directament es posa gros, una lletra així grosseta. Està molt bé. I mireu aquí, títol 1. Perfecte. Això és el que ha de ser tots. Doncs vinc aquí i faig títol 1. No m'interessa seleccionar-ho tot i fer títol 1 a tot, perquè tots aquests espais en blanc que hi ha per aquí també es posarien com a títol 1 i no vull. Jo només vull que títol 1 sigui el que acabo d'escriure. Només. Vale. Títol 1. I això ho repeteixo en tots els textos que tinc, que jo he acabat aquí, en llistat d'eines, però vosaltres heu de continuar fins tots. Molt bé, quan ja tenim tot això fet, quasi ja ho tenim, Llavors és el moment de crear l'índex automàtic, sí? Però abans de crear l'índex automàtic, el que farem serà una cosa molt xula, que és posar-hi numeració davant de tots aquests capítols. I ho farem de forma automàtica, amb un complement que tenim instal·lat ja en els nostres Google Docs. I si no ho teniu instal·lat, si algú dels que mira aquest vídeo no el té instal·lat, jo l'animo que l'instal·li perquè va molt bé per fer aquest tipus d'eines o de feines. Llavors és aquest, Markdown Tools. Simplement hem de venir aquí a Markdown Tools, Heading Numbers, i agafar un d'aquests. En principi jo el vull numerat. I amb un punt al darrere, que és com a mi personalment m'agrada més. Doncs faig així, l'eina treballa i automàticament m'ha posat 3, 4, 5, perfecte. Si tingués subcapítols aquí escrits, és a dir, per exemple, llistat de materials, no, aquí, per exemple, anem a posar introducció i aquí, no sé, per exemple, desenllaç, no? Són de mentida, aquests subtítols no hi han d'anar, però si jo faig títol 2 i aquí faig títol 2, si torno a executar Markdown Tools, Heading Numbers, aquí,
doncs automàticament em posarà 3.1 i 3.2. Són dos subtítols o dos subcapítols que estan a dintre del 3. No? Fantàstic, ho deixo així, tot i que jo ja sé que això és mentida, això no hi ha d'anar en la nostra memòria. O si més no, en aquesta primera memòria. Ara sí, vaig a fer l'índex automàtic. Doncs venim a on teníem reservada la pàgina per l'índex. Aquí està. Això ja no m'interessa. Puc treure aquesta marca que havia fet i ara sí, el que deixaré serà aquesta paraula que m'agrada i la deixo en negreta i la deixo centrada. Així queda bé. I és text normal, Fixeu-vos que és text normal, no és títol. Vale, ara em poso aquí a sota. Fantàstic. Vull l'índex, però automàtic. Doncs vinc aquí i faig insereix i aquí a baix de tot del menú posa taula de continguts o table of contents, si està en anglès. Molt bé, ens venim aquí i cliquem la primera. I diu amb números de pàgina. Perfecte. Amb números de pàgina. Fantàstic. Ell sol me fa l'índex. Impressionant. I si jo ara faig una modificació aquí a baix, imaginem que això m'ho he pensat més bé i m'ho trec. Perquè com que total no hi ha d'anar, només és un exemple, ho trec. Vale. Doncs què ha passat? Que aquest índex continua marcant-lo ell. Bueno, és molt fàcil. Jo faig un clic aquí i apareix aquest símbol i me diu actualitza. Doncs actualitzo, clar que sí. S'ha acabat. Fantàstic. Doncs ja tinc el meu espai reservat per la portada. Per exemple, aquí podria posar memòria tècnica del projecte per fer el projecte per fer 3 boles per fer malabares. Bueno, és un projecte, és un títol. Vale, o més que per fer, que queda molt malament això, per fabricar. 3 boles per fer malabares. Vale, i jo vull que això sigui el títol. Doncs home, doncs ja puc aprofitar títol i ja està. I després aquí a sota puc posar una imatge, aquí a sota puc posar el nostre nom, el curs, el que convingui. Però ja tindríem l'esquelet fet. Fixeu-vos, primera pàgina, memòria tècnica del projecte Malabares. Una mica més decorada, clar que sí. Segona pàgina, l'índex, fantàstic. I tercera pàgina, i tercera. Ui, clar, aquests capítols no hi van. Això només era un recordatori de que hi ha d'haver a la portada i l'índex, no? Doncs això m'ha canviat, ara és 3, 4, 5, jo no vull que sigui 3, 4, 5, jo vull que comenci per 1, 2, 3, la descripció general del projecte aquí comença, no? 1, 2, 3, i l'índex també m'haurà canviat, no passa res, automàtic, ho fa automàtic. Heading numbers, tornem a posar els punts, i venim aquí, i això, actualitzem, ja està, pim-pam, o sigui, molt fàcil, i ara ja està tot preparat per començar a escriure. Bla, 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 llista de materials, bla, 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 bla. Com veieu, la por ha marxat. O sigui, en una estoneta, molt pocs minuts, hem creat l'esquelet del document guardat en la nostra unitat del Drive, que està aquí, i ja podem treballar. I si ho fem així, amb totes les memòries, en tots els documents que fem, serà una manera molt fàcil i ràpida de començar a treballar i sense tenir por al full en blanc. Vinga, espero que us hagi anat bé i que us en sortiu. Segur que sí.